manifestació contra la contaminació del planeta, el moviment per justícia climàtica. Empreses transnacionals estan contaminant i cremant a Mansalva. I la gent de Barcelona ha sortit avui a pressionar per la cimera del clima que hi haurà la setmana que ve a París. Diu no contra les petroleres, no? Sí. Els companys de Som Energia han vingut a la mani del clima, no? Sí. Creieu que hi ha uns gràpoles petroleros que tenen l'oligopoli ja ben agafat, no? Exacte. Home, tu diràs. Aquest és un dels puntals, perquè si no tinguéssim el govern que tenim que aposta tant per les petroleres i el lobby energètic, no estaria com estem. Ah. O almenys, tio, podríem avançar en una altra direcció, perquè veiéssim un futur diferent. I què passarà a París? Seguirà més de lo mismo? Sí. A mi, no acordaran res. A París no acordaran res. Jo no soc gaire optimista, la veritat. Quan bueno. Es tracta de los grandes, tio... Però bueno, tot i així s'ha intentat, tio. Molt bé. Si no... Coses com Som Energia, que cada cop hi ha més gent que s'està tirant a l'autogestió energètica, al cooperativisme, sí. No? Sí, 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 sobretot això, cooperativisme i una mica d'empoderar-te una mica de les teves decisions, no? De poder dir, ostres, jo vull fer d'una forma diferent. Ah. Companys de Justícia Climàtica aquí, no? Sí. Ah, molt bé. Més que res, anireu a París? A París? Sí. Doncs ja hi ha gent que ha anat a París, sí. Ha començat amb la bicicleta, ja fa una setmana ha o dues. Ha sortit una bicicletada? Sí, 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 una bicicletada, doncs està a mig camí. Sé que ja s'ha suspès, però... el dic la marxa. Ah. Però vaja, la cosa tira endavant sí. I tant, sí, sí. Més... Lluís, les petroleres seguiran portant, i les elèctriques, el tema de la negociació... Home, jo crec que les petroleres tenen els anys comptats, com passa a Alemanya, que on i RWL estan a punt de fer fallida, uh-huh. I que pressionen el govern dient nosaltres som sistèmics com els bancs i per tant hem de salvar-nos. I ara ja les renovables amb la baixa de preus, bateries, tothom pot fer gestor de la seva energia. Uh-huh. I no cal el que diu Germán Cher, grans acords, sinó el que diu el contractualisme, no? Hem de fer unir els ciutadans per les accions i oblidar-nos de les energètiques i oblidar-nos de tot. Uh-huh. Podem fer nosaltres protagonisme del canvi, no hem d'esperar un acord que les que no volen el canvi se sumin al canvi. Dismantle corporate. Mira, él sabe Power. Muy bien lo que es. Una campaña contra las corporaciones pero, criminales. Empieza a haber represión en torno a la cumbre del clima que va, está llegando gente, ¿no? Y se están deteniendo activistas, ¿o cómo es? Sí, está prevista una gran movilización en París, de redes y de movimientos sociales de todo el mundo, porque estos días tenemos una manifestación, de hecho, que es global, como la de aquí de Barcelona. Lo que están haciendo es aprovechar el contexto, los atentados, etcétera, para esa movilización. A día de hoy, por lo que sabemos, hay algunas personas, activistas ecologistas en Francia, que han sido asignados a residencias. ¿Qué significa eso, asignados a residencia? Si estás asignado a residencia, quiere decir que tienes que fichar en la comisaría más cercana. Sí, com a mínim, sent optimista, les dues coses que puc esperar és que es prengui alguna mesura real que endarrereixi una mica el problema i que no doni gaire la sensació que l'estem resolent, perquè realment segueixi quedant clar que l'única manera de resoldre és un canvi sistèmic, no? I no pel que estan fent. Molt bé, Salva Puello, un ecòleg que segur que coneix científicament què està passant, almenys una mica el que es pot arribar a entendre del canvi climàtic. Comencen a haver efectes, no?, del canvi climàtic sobre el planeta? Totalment, hi ha ones de color molt intenses que realment no hi serien sense el canvi climàtic o serien molt més infreqüents, ja hi ha un cicle hídric molt més accentuat, amb sequeres, amb tempestes fortes, hi ha parts de hi ha selves tropicals que estan cremant i normalment no estarien cremant, el nivell del mar doncs segueix pujant, ja ha pujat a nivell rècords, la península antàrtica occidental sembla ser que ja ha creuat el llindar crític en què es desfarà passi el que passi amb el clima, o sigui que sí, realment no és una cosa del futur, de quan arribem als 2 graus aquests i tot això, no? Sinó que ja estan passant moltes coses.
coses ara. Ah, està.